Fa poc més d'un any vaig adquirir un lleut tradicional, el Jaragua. No estava en el seu millor moment i necessitava ajuda urgent. Per això, la meva missió és fer tornar a navegar el Jaragua. Avui mos centrem en el peu de roda de proa. Veurem un poc la seva funció i com està construït. A part, en el final de l'episodi també farem un petit experiment. Jo som l'Andreu, un apassionat de les embarcacions tradicionals, i això és el projecte Jaragua. A l'episodi d'avui me centraré en una de les peces fonamentals de la barca. Realment totes les peces de l'estructura són fonamentals, però aquesta en concret és molt important. Aquesta peça, de la que estic xerrant, és el peu de roda. Això que veus aquí és el peu de roda antic. Aquest peu de roda ja havia passat per diversos arreglos, li havien posat un parell de tacos, ja havia sofrit lo seu. Realment, la proa de la barca està formada per 5 peces. Una és la roda, l'altre és el peu de roda, l'altre és el codast, l'altre és la peça i per final la quilla. Així mateix, la roda se divideix entre la roda i el cap de roda. La roda, en un principi, ja va ser canviada. Aquesta roda està feta de bobinja. És una fusta africana molt forta, probablement aguanti molt d'anys, és una espècie prescut a la teca, a siroco, i és una fusta que se sol emplear per puestos allà on reben molt d'impacte. La roda és una peça que sol rebre bastant de cots i necessitem que sigui una fusta forta. Antigament, les fustes que s'empleaven aquí a Mallorca solien ser fustes fortes per lo que és estructura i fustes blanes per lo que és forro. Quan dic estructura me refereix a la roda, codast, peu de roda, la quilla, la peça. Tot això solien ser fustes tipus usina, ugastre, unes fustes més fortes, més dures. En canvi, les costelles, a lo millor el forro, se feien en pi, en llenya blanca, que se diu. En el darrer episodi vos vaig explicar antigament com se feia per triar la fusta que formarien els madissos. El peu de roda no és una excepció. El peu de roda també se feia antigament tot d'una peça. De fet, l'antic peu de roda del Jaragua estava fet tot d'una peça. Això vol dir que havien anat a cercar una fusta o un tros de fusta que tingués la forma aquesta en mitja circunferència i s'havia tallat en la forma que li volien donar a la roda. Jo he decidit fer-ho de laminat, perquè crec que la roda és un element estructural de la barca que rep molt d'impactes.
En el mateix temps, és la que s'encarrega de cosir el codast en la peça. Per tant, aquesta peça realment és una peça que sofreix moltíssim. Posem que per pellicots, perquè toquis en terra, a quan t'acostes en el mall, un cop, qualsevol cosa, és la primera peça que rep. Per això crec que ha de ser una peça que ha de ser reforçada, molt reforçada. I el laminat això ens dona aquesta durabilitat, ens dona aquesta rigidesa i en el mateix temps ens dona aquesta fortalesa de la peça. Com sempre vos dic, jo no som mestre d'això. Tot el que faig aquí ho faig amb la intenció, amb la més bona intenció, de que si qualque persona està en la meva situació o se va trobar en qualque moment en la meva situació, que tenia la necessitat imperiosa de restaurar una barca o de restaurar un botet, que no és algo impossible. És vera que segurament si qualque mestre d'això o qualque persona que realment sap arreglar embarcacions o sap restaurar embarcacions, veurà coses que trobarà que no les estic fent com ell les faria o com les faria un altre mestre d'això. Per favor, si veus qualque cosa que no us agrada o qualque cosa trobeu que no està ben feta o no està així com toca, deixeu-me comentaris i ho podem discutir. No hi ha cap inconvenient. De fet, m'agrada moltíssim que me digueu coses i que me comenteu perquè és la manera d'aprendre millor. Jo crec que quan t'enfrontes un projecte així sense tenir un coneixement previ de com se realitzen totes les feines, allà on pots fallar més és en l'execució. Tu pots tenir una visió de com ho vols fer, però després no sabré-ho executar, no sabré-ho fer. I aquí és allà on crec que totes les persones que s'han enfrontat a un projecte així poden haver fallat. Jo probablement m'intent informar, intent assessorar-me tot el que puc. Aquí a Mallorca tenim un parell de mestres d'això que són molt bons, segurament vos donaran qualsevol indicació per on heu de tirar.
No vos penseu que perquè en aquest episodi m'hagi posat a fer el peu de roda no significa que hagi acabat amb les cadenes. De fet, me'n queden moltíssimes, me'n queden més de 15, a la millor encara per arreglar. Però hi ha una quaderna en particular que he decidit fer un invento. Sé que potser no estarà molt ben rebut ni és una cosa molt tradicional. En aquest medida en concret me vaig trobar amb la peculiaritat de que no era ni lo suficientment ample per seguir una línia ni lo suficientment curt com a per fer-ho amb un laminat i que donés una estructura forta. Vaig estar mirant diferents opcions i diferents barques i he vist que qualque pit se fa. Normalment se sol fer més a popa, però jo he decidit posar-ne un a proa. És un medís que realment està molt ficat dins proa, és el segon medís de l'embarcació començant per proa, i és un medís que el que he fet ha estat fer com un triàngul a fi de donar-li moltíssima estructura i molta força en aquesta banda de la proa. Crec que no és el medís més tradicional que hi deu haver, segurament qualcú me taparà de llàstimes per haver fet aquest medís, però és molt fort i és el que jo li dic, el medís reforçat.
Avui és un dia super especial. Hi ha un llaüt tradicional restaurat aquí a Mallorca, que és la Balear. Crec que tots aquí coneixeu un poc aquest món de la nàutica o de la marina tradicional o de les embarcacions tradicionals, diu-li com vulgueu, coneixeu la Balear. La Balear era una antiga embarcació de pesca que se va restaurar, el Consell la va restaurar i ara se dedica a fer voltes, a passejar gent i que la gent la pugui gaudir d'ella. Se li ha donat una sortida fantàstica a una embarcació tan mítica com era aquesta. Jo som de Porta Colom, Mallorca, i la Balear ara mateix està amarrada en els molls de Porta Colom. Per tant, no me podria perdre una navegació com aquesta i navegar dins una embarcació tan tradicional com és la Balear. Per avui hem arribat al final. Espero que el que heu vist us hagi agradat. Moltíssimes gràcies. Ens veiem en el pròxim episodi del projecte Jaragua, aquí, en el canal d'Escola de Marina Tradicional.